Hola, benvinguts. Després d'una de les pitjors temporades de pesca del peix blau a la costa tarragonina, s'aixeca la veda i dilluns les barques tornaran a la mar amb l'espera de recuperar la quantitat de captures molt minvades, segons els pescadors, per la superpoblació de tonyines. Aquesta temporada començarà amb 6 barques menys a les nostres costes. La crisi del peix blau està acabant amb els professionals del sector. El Ministeri de Foment denega la subvenció de l'1,5% cultural a l'Ajuntament de Tarragona per la rehabilitació de l'antic Banc d'Espanya. Anunci que arribi el dia en què s'ha reobert la zona enjardinada d'aquest antic equipament. El consistori haurà de buscar noves vies de finançament per les obres de l'interior. Torredembarra treu a licitació sense el suport de l'oposició el contracte de recollida d'escombraries del municipi, un dels que tenen un import més alt, amb un cost d'1 milió d'euros anual. Inclourà millores importants com la recollida porta a porta en alguns barris. Només l'equip de govern va votar-hi a favor. Avui serem al renaixement de la sala Trono, ahir a la nit al Teatre Metropol, un equipament que d'una forma insòlita acull la nova ubicació pels espectacles de petit format amb una grada instal·lada a la mateixa caixa escènica de l'històric teatre. S'hi accedeix pel carrer Armanyà i així serà almenys durant 3 anys. Demà a 9:15 del vespre el Nàstic té l'opció de trencar l'estadística al nou estadi, on encadena 3 partits sense guanyar. Una victòria per damunt del descens, el rival serà el Saragossa, rival directe a la part baixa. Final de setmana d'aquest divendres 16 de febrer són els titulars més destacats que de seguida els ampliem aquí al Notícies 12. Comencem. Últimes hores de la veda de pesca del peix blau que va començar el 21 de desembre a les nostres costes. Dilluns les barques tornaran a la mar i n'hi haurà mitja dotzena menys que la temporada passada, que va ser nefasta pel sector. Aquest matí hem anat a veure els preparatius per tornar a la feina. Activitat frenètica aquest divendres als molls de la Confraria de Pescadors de Tarragona per tenir-ho tot a punt, perquè a les 12 de la nit del proper dilluns les 12 barques de la demarcació que es dediquen a la pesca del peix blau llevin àncores després de 2 mesos d'aturada a causa de la darrera veda biològica. Una nova posada en marxa que arriba amb l'esperança de millorar les captures de la temporada passada, de les pitjors que es recorden al port tarragoní i que ha provocat que aquest proper dilluns siguin 6 barques menys les que surtin a pescar respecte a l'any passat. Una situació molt precària a la que esperen doni llum respecte a la seva solució l'informe científic que s'ha de presentar aquest dissabte. Els pescadors tarragonins, però, tenen les seves pròpies conclusions respecte al mal moment de les captures, sobretot centrades en la sobredimensió de tonyines que hi ha ara mateix al Mediterrani. Continuem dient que no es fan els deures que es tenen que fer, no es fan els estudis corresponents i no sabem el que pot passar a la mar. Fem pagar també que hi ha molta abundància de tonyina i si no es treuen tonyines de la mar anem malament. Cada vegada més tonyines i menys peix blau. Així doncs, 10 barques des de Tarragona i 2 més des de Cambrils tornaran a sortir a la mar amb l'esperança de millorar les captures per evitar la desaparició del sector a curt termini. Parlem ara d'una altra reivindicació. El president del Parlament, Roger Torrent, es va reunir ahir a la cambra amb els alcaldes adscrits al pacte de Barà per tractar sobre la sinistralitat a la Nacional 340 i l'ajornat desviament de camions cap a l'AP7. Torrent es va comprometre a pressionar perquè es compleixi l'acord a què es va arribar a l'estiu en desviar els camions perquè deixin de circular per aquesta Nacional i ho facin per l'AP7. Els alcaldes lamenten que no s'hagin fet encara els tràmits necessaris i han explicat que no han rebut cap tipus d'explicació per part del Ministeri de Foment. Li hem explicat tota la situació que s'ha generat al voltant d'aquest tema de la 340 i li hem demanat que ens ajudi en la mesura que pugui i des de les seves possibilitats de pressionar en el Ministeri perquè aquest tema es resolgui tan ràpida i urgentment com sigui possible, ja que no podem tolerar que torni a haver-hi ni més accidents.
A partir d'avui queden oberts els jardins de l'antic Banc d'Espanya a Tarragona. Aquest és el primer pas perquè la ciutat pugui recuperar aquest espai, però l'obertura de l'edifici encara tardarà més. Foment no ha atorgat en aquest projecte l'1,5% cultural, uns diners que el consistori necessitava per la rehabilitació de l'espai. Ara s'estan buscant noves vies de finançament. Nou entrebanc per la reobertura del Banc d'Espanya. El Ministeri de Foment no ha concedit a l'Ajuntament de Tarragona els diners de l'1,5% cultural, uns diners que el consistori necessitava per finançar part de la rehabilitació d'aquest edifici. Ara s'estan buscant noves vies de cofinançament. La càtedra d'habitatge de la URB s'ha sumat al projecte per ajudar a buscar aquests diners, que podrien arribar a través dels fons europeus FEDER i que pagarien la meitat d'aquesta obra. Sense el finançament és difícil fer aquest tipus d'actuació. Els nostres serveis tècnics diuen que qualsevol actuació que es faci en el Banc d'Espanya dins ha de ser unitària, no només amb una planta, amb les tres plantes. I d'alguna manera això representa una inversió mínima de 3 milions d'euros. Això com a mínim. Estem parlant entre 3 milions i 4 milions. Tot i això, l'aposta del consistori tarragoní continua sent la mateixa, posant aquest espai l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, l'Institut Català de Paleocologia Humana i l'Institut Català d'Investigació Química. Una aposta que també mantenen aquests ens. Estem contents que els tres centres segueixin apostant en aquesta línia de per què no buscar un espai on la prehistòria, l'època romana i la química fan un esforç per situar-se en un punt comú i aquest punt comú repercuteix en la ciutadania. Tot i això, avui s'han obert al públic els jardins del Banc d'Espanya, una actuació de 26.000 euros que ha permès remodelar aquest espai i instal·lar il·luminació. Els jardins estaran oberts de dilluns a divendres de 12 del migdia a 6 de la tarda i tindran un servei de food trucks. Ara només queda instal·lar en aquest espai un parc infantil que s'espera que sigui una realitat aquest estiu. I parlem d'un altre espai històric, en aquest cas Romà, l'amfiteatre de Tarragona. Aquest matí l'Ajuntament de la ciutat ha hagut de tancar provisionalment l'accés a l'arena de l'amfiteatre a causa de les esquerdes que s'han trobat al mur posterior de la grada afegida al 1979. Ara els tècnics hauran d'avaluar la seguretat de la zona i mentrestant l'entrada a l'amfiteatre serà gratuïta. Es podrà seguir visitant, ja que es tracta només d'un tancament parcial a la zona de l'arena. Després de veure com l'aeroport de Girona es convertirà en la quarta pista del Prat, en detriment de l'equipament del Camp de Tarragona, l'alcalde de la ciutat de Tarragona mostrava ahir la seva decepció per la situació de les infraestructures ferroviàries a la demarcació. Ballesteros demanava consens i una veu unitària del territori per revertir aquesta situació. Ara, des del PDeCAT de Tarragona, que també afegeix a les crítiques la manca d'inversions en carreteres, s'emplaça l'alcalde a liderar la veu unitària que ell mateix reclama. Un lideratge des de Tarragona que, diuen els demòcrates, fins ara no ha exercit. Des del nostre punt de vista, exercir la capitalitat implica que tu has de ser el responsable de que existeixi aquesta coral que ell demanava en les seves últimes declaracions. Llavors, si el que precisament li demanem és que en l'exercici de la capitalitat sigui ell qui lideri, promogui i obtingui els resultats respecte a aquest col·lectiu, aquesta coralitat que ell demanava. És el que li exigim al senyor Ballesteros, però si sóc sincer, comença ja a arribar tot molt tard. És a dir, no crec que hi hagi la possibilitat que ell pugui liderar absolutament res, perquè és que no se l'estan creient, no se'l creuen. No es creuen els seus socis del PP a Madrid, no es creuen el senyor Ballesteros aquí a Tarragona. El ple municipal de Torredembarra ha aprovat treure a licitació el contracte de recollida d'escombraries del municipi. És un dels que tenen un import més alt, amb un cost d'un milió d'euros anual. I ho ha fet amb el rebuig de l'oposició. L'equip de govern destaca que el nou contracte de recollida de residus de Torredembarra inclourà millores importants, entre elles que es farà recollida porta a porta en alguns barris. El contracte serà per 4 anys i amb un import d'un milió d'euros per any. Només l'equip de govern va votar-hi a favor. Des de l'oposició consideren que Torredembarra hauria d'apostar per la municipalització, ja que això implicaria un millor servei i a menor cost. Vostè hauria de tenir en compte una qüestió molt important, que és que en el moment que Ciutadans i la CUP es posen d'acord en aquest terme, deu ser que té un consens molt ampli de la ciutadania per intentar, com a mínim, intentar tirar-ho endavant. Des del govern, però, destaquen que ara mateix no és viable aquesta opció, però que el contracte és només de 4 anys, més 2 prorrogables, per poder estudiar la municipalització en el futur. L'organització interna de l'Ajuntament no està preparada per gestionar directament el servei, però es vol treballar perquè en un futur sigui possible. A partir del 2019 es desenvoluparà per barris un nou sistema de recollida porta a porta.
que permet assolir un reciclatge superior al 70%, mentre que amb contenidors no s'ha pogut superar el 39% a Torredembarra. El ple també va aprovar tornar a iniciar el procediment per adjudicar el servei de neteja de carrers, un moviment necessari després que el Tribunal de Contractes del sector públic tombés l'adjudicació feta per l'Ajuntament. El govern va explicar que s'han incorporat tots els comentaris fets per aquest òrgan administratiu. De moment es reforçarà la neteja manual amb dos operaris. El ple també va aprovar en aquest cas per unanimitat reclamar a la Generalitat 500.000 d'euros que correspon a les ajudes a les llars d'infants que el govern català va deixar de pagar. S'afegiran, per tant, els municipis que ja ho han fet. És una reacció després d'una sentència del Tribunal de Justícia de Catalunya que reconeix que la Generalitat està obligada a abonar aquestes subvencions als municipis. El mateix ple a Torredembarra també ha aprovat dedicar un espai o un carrer a l'1 d'octubre. Seran els ciutadans els que podran decidir quin. Així ho ha proposat el ple a proposta del PDeCAT. Va ser el PDeCAT qui va portar la moció perquè Torredembarra tingui un espai, carrer o plaça amb el nom d'1 d'octubre. El text diu que cal reconèixer els votants, voluntaris i totes aquelles persones que van fer possible la celebració del referèndum. El PDeCAT diu que és una moció que destaca el civisme i la democràcia i no és per separar. No és en contra de ningú, és a favor de la llibertat, de la democràcia i de la no violència. I és el símbol que volem que el nom de l'1 d'octubre del 2017 tingui per tots els torrencs i torrenques. Res a veure en divisions, uns a favor dels altres, res. És tothom podia anar a votar sí o no, i la gent que estava allí també n'hi va haver de gent que va anar a votar que no. La moció del PDeCAT va rebre el suport de dos dels socis de govern, Esquerra i l'Alternativa, a més de la CUP i Avui Democràcia. Tots ells remarquen que l'1 d'octubre va ser un dia històric. És una data històrica pel país i per la vila, atesa la gran transcendència dels fets d'aquell dia i la defensa per part de la població torrenca dels principis democràtics fonamentals, del dret a vot i de la llibertat de pensament ideològic. És una proposta que, tot i presentada per un partit polític, reflexa el sentit de bona part de la població. Ciutadans, PSC i PP van votar en contra de la moció, tot i que van condemnar la violència policial de l'1 d'octubre, consideren que la proposta és desafortunada. Des de Ciutadans van ser especialment crítics amb el PDeCAT. Nosaltres vam denunciar públicament tot tipus de violència que va ocórrer aquell dia. Però li proposem una esmena. Al igual que vostè pretén impulsar el nom per recordar què va passar, podríem també anomenar un carrer o una plaça amb el nom del 3%, perquè es recordi el que el seu partit va cometre com un delicte i que ha tocat molt negativament a la ciutadania de Torredembarra. Precisament, Ciutadans i PP van presentar una altra moció com a reacció a la de l'1 d'octubre. Tot i que Torredembarra ja té un carrer Unió, el text demana que es digui de la Unió per posar més èmfasi en el sentit de l'expressió. Aquest fet va generar crítiques de la resta de formacions i la CUP va voler entregar un plànol a la regidora del PP perquè sospiten que no sabien que a Torredembarra ja hi ha un carrer Unió. Aquesta manera d'evitar fer el ridícul, si no em permet, una altra vegada. I demanaria que acceptés el regal. Merci. Moltes gràcies. No l'accepto perquè mapes en tinc i és vostè el que fa el ridícul. Moltes gràcies. Aquesta moció va ser rebutjada perquè només Ciutadans i PP hi van votar a favor. I a la ciutat de Tarragona, els veïns de la zona centre alerten del perill que suposa l'estat d'abandó d'un solar situat entre el carrer Unió i el carrer Fortuny. No localitzen el propietari i l'Ajuntament, diuen, no els dona resposta. Temen pel risc d'incendi per la insalubritat que suposa. Vist des de fora, el carrer Unió, l'edifici d'aquests antics magatzems, evidencia temps d'abandó. Mirant a través de les reixes, l'evidència és la de signes de vida d'una colònia de gats. Ningú pot accedir-hi per controlar-ne la reproducció. A fora, també hi veiem els cartells que des d'abans de la crisi econòmica anuncien la promoció d'un bloc de pisos d'alta gamma i locals comercials que mai s'ha executat. El solar ha anat canviant de propietari i, segons els veïns, l'Ajuntament l'hauria de poder localitzar, ja que recentment part del terreny s'ha llogat com a magatzem de runa d'una obra que es fa a la zona. Nosaltres hem estat preguntant a veure qui és el propietari i no hi ha manera, hi ha un secretisme total, però l'Ajuntament ho ha de saber perquè l'Ajuntament va fer venir la Guàrdia Urbana i la Guàrdia Urbana, els treballadors li van ensenyar el contracte de lloguer que tenen del solar. O sigui que l'Ajuntament ara ja sap qui és el propietari, per tant se pot dirigir al propietari, però...
Des del bloc veí observem l'estat a l'interior del solar ple d'herbes seques. Els veïns temen que l'estiu en qualsevol moment pugui incendiar-se. Això s'hi sumen els animals i insectes que hi viuen. Tenim herbes, animals, insectes, puces. Els veïns se'ns han queixat de tot tipus de problemes. I hem demanat a l'Ajuntament, ja fa molts anys que ho estàvem demanant, primer verbalment, després ja vam fer-ho quan encara érem associació de veïns Carrer Unió i adjacents. Ara com a associació de veïns Tarragona Centre, i l'Ajuntament no hi ha manera de que faci res. L'associació de veïns està a l'espera d'una nova reunió amb l'Ajuntament des del mes d'octubre, fa 3 anys, que no aconsegueixen trobar-se amb l'alcalde de Tarragona. Un apunt polític ara per explicar-los el comunicat que han fet els bisbes catalans, inclòs l'arcabisbe de Tarragona, en defensa del dret d'autodeterminació de Catalunya. Defensen a més la constitució d'un govern que acabi, diuen, amb la crisi institucional i política, però també social, que es viu a Catalunya. Els bisbes de les diòcesis catalanes reunits aquest dijous i divendres al Maresme han defensat el dret a l'autodeterminació a Catalunya. Ho han fet a través d'un comunicat en què afirmen que encara que no els correspon optar per una determinada proposta, defensen la legitimitat moral de les diverses opcions sobre l'estructura política de Catalunya, que es basin en el respecte de la dignitat de les persones i dels pobles i siguin defensades de forma pacífica i democràtica. Els bisbes també afirmen que les tensions entre Catalunya i Espanya tenen una arrel política i no judicial, remarcant que no es pot ignorar que existeix un problema polític de primer ordre que obliga a cercar una solució justa a través del diàleg, i ho fan a través d'una cita de l'Evangeli. També insten a formar un govern que exerceixi amb sensatesa per a tots els col·lectius del país, i especialment als més necessitats, per superar les conseqüències de la crisi institucional, econòmica i social que es viu al país. Per últim, tampoc defugen l'empresonament dels membres del govern i dels màxims representants de les entitats sobiranistes per mostrar la seva preocupació perquè aquests empresonaments siguin un obstacle insalvable de cara a un diàleg que qualifiquen de necessari. Aquesta setmana i també la vinent, més de 300 alumnes de quart d'ESO dels instituts del Camp de Tarragona participen a les jornades de BASF a la Universitat Rovira i Virgili per fomentar les vocacions científiques. Aquest matí hem entrat al laboratori de l'Escola Superior d'Enginyeria Química per veure els experiments d'aquests futurs científics. 15 substàncies diferents, aparentment similars, que en realitat són força diferents. Aquest és el repte que BASF planteja als alumnes de quart d'ESO dels centres del territori amb vocació científica. Només tenen 16 anys, però estan definint el seu futur perquè estan en el moment d'elecció dels seus estudis postobligatoris. A mi que m'agrada la ciència, no tot això, doncs vaig veure que era una oportunitat doncs, per conèixer més a fons tot l'àmbit aquest de la ciència, per saber més o menys cap on tira, si, quines substàncies es tracten, com va doncs, això dels laboratoris, perquè clar, jo no he estat mai en un laboratori normal que es treballa, i doncs al vindre aquí doncs, és una experiència nova, divertida, que t'aporta informació. Bueno, doncs estem fent diferents pràctiques amb diferents substàncies. Hem fet la prova de Benedict, que, bueno, que estan molt, són molt interessants, la veritat, perquè per estudiants d'ESO trobo que estan adaptades a nosaltres i que tots els productes i tot el que estem fent servir doncs ja ho hem estudiat abans a les classes. Ja fa 4 anys que BASF i la Universitat Rovira i Virgili celebren el TINS Lab als laboratoris de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Química, al campus de Ses Salades. És l'oportunitat perquè els joves coneguin de prop un laboratori universitari i també el món de l'empresa química. Que ells pensen que no són capaços de poder-ho fer, no es veuen capacitats per fer-ho. Crec que això és un perill. I és important poder fer accions per fer adonar aquests estudiants que són perfectament capaços de fer-ho, només és qüestió que tinguis voluntat, finalment. Des del 2014, 1.200 estudiants de secundària de 44 instituts han participat al TINS Lab. Aquest any, 300 nois i noies ho faran fins al 23 de febrer. Doncs amb les vocacions científiques arribem al moment de fer una pausa per la publicitat. Tornant, escoltarem l'entrenador del Nàstic, Nano Ribas, perquè demà tenim lliga a la segona divisió. Els granes reben el Saragossa al nou estadi, un altre rival directe de la part baixa de la taula i que, atenció, no ha guanyat mai a Tarragona i en lliga. 3 punts aparent al Nàstic de les places de descens.
I després dels esports anirem a la reestrena de la Sala Trono en una nova ubicació insòlita dins la caixa escènica del Teatre Metropol, on estarà els propers anys. Ahir es va estrenar la temporada amb Fairfly, una obra on els espectadors i els actors, com caracteritza la Trono, estaven molt a prop. De seguida ho veiem, tornant de la pausa. No marxin, fins ara. Demà, segona visita del Saragossa al nou estadi en pocs mesos. A l'estiu, els aragonesos van caure sota la pluja i en el torneig Ciutat de Tarragona. I ara, Sergi, què tal, com estàs? Què tal? Els dos equips tenen l'obligació, almenys, d'allunyar-se de la zona sí, de descens. Sí, perquè el Nàstic el tenim 3 punts de la zona de descens i el Saragossa tan sols a 5, 2 per sobre del mateix Nàstic. Era estiu, però plovia el nou estadi. Aquell dia, Trofeu Ciutat de Tarragona va guanyar el Nàstic 2-1 amb 2 gols de Michael Mesa. Havia empatat el conjunt aragonès de Nacho González, exentrenador del Reus Deportiu. El Saragossa en Lliga no ha guanyat mai a Tarragona, al nou estadi. Ho va fer a la dècada dels 70, però a la Copa del Rei. En Lliga, mai. Que segueixi la ratxa i veurem si això significa que es trenca la ratxa negativa del Nàstic com a local. 3 partits sense guanyar, ja coneixeu aquella dinàmica com a local negativa de Rodri, és el següent repte de Nano Ribas. No sap perdre com a entrenador del Nàstic, ara d'aprendre també a aconseguir que el Nàstic torni a sentir-se còmode al nou estadi demà, 8:45 del vespre. No ha perdut com a tècnic del Nàstic, però a Tarragona i en la seva segona etapa com a grana, de moment només ha empatat. I és gairebé tan important recuperar la credibilitat davant l'afició que allunyar el descens 3 punts per sota. Hay que olvidarse un poco de la trayectoria que lleva el equipo en casa y pensar más en lo que supondría el ganar. En esta categoría, si eres capaz de enganchar 2 victorias con la igualdad que hay, pues suele ser importante a nivel de clasificación, pero te repito, nosotros nos centramos en que el equipo sea capaz de competir y de rendir como lo ha hecho las 2 últimas semanas, porque eso nos hará estar cerca de ganar seguro. Abraham i Dumitru es sumen a la baixa coneguda de Getei i no queda clar quin serà el dibuix de Nano, que en principi no mantindrà la línia defensiva de 5 Albacete. El Saragossa de Nacho González mai ha guanyat en Lliga al nou estadi. Creo que es un equipo muy diferente al que nos hemos enfrentado las 2 últimas semanas, un equipo que tiene muy buen manejo de balón, que acumula mucha gente por dentro, que tiene en la parte de arriba jugadores peligrosos, tiene uno de los mejores delanteros de la categoría. Un equipo que te obliga a estar en un nivel muy alto a nivel defensivo y que nos va a exigir mañana estar muy, muy metidos y muy concentrados. El Nàstic Saragossa arrencarà dissabte a 8:45 del vespre. I aquesta serà una de les imatges del partit, però amb la samarreta canviada. Setmanes després d'abandonar el Nàstic, fa no res, el defensa Bruno Peroné tornarà al nou estadi. El passat mercat de fitxatges va reforçar el Saragossa i ara serà l'obstacle, en principi, d'Álvaro Vázquez i companyia a la recerca del gol. Peroné va incorporar-se al conjunt grana fa un any i amb intermitències va ser un habitual a l'eix central. Ara és titular, acumula 2 partits seguits com a titular, amb 90 minuts i 90 minuts a les ordres de Nacho González. És la prèvia del Nàstic. Us comentem també que demà dissabte, 8 del vespre, viurem en directe aquí a TAC 12 el CBT Collblanc, partit de Lliga EVA de bàsquet, en directe aquí a la Televisió Pública del Camp de Tarragona. Gairebé un any després de baixar la persiana del seu emplaçament històric a la part alta de Tarragona, el 25 de març, la Sala Trono enceta una nova temporada ara en un nou espai. Ho fa a la caixa escènica del Teatre Metropol, gràcies a un conveni amb l'Ajuntament que li garanteix aquest espai durant almenys 3 anys. La nova Sala Trono Armanyà guanya en aforament i també en comoditat. Per davant i fins a l'estiu, la programació preveu ja 12 espectacles.
Queden poques hores per l'obertura de portes. La Sala Trono estrena nou espai i enceta temporada la seva nova ubicació. El cor del Teatre Metropol on ha reconvertit la caixa escènica de l'equipament per reinventar l'espai dedicat al teatre de petit format que ja oferia la Sala Trono al seu anterior emplaçament. La programació estable de la Sala Trono torna amb tota la força. Ho fa en un espai en què s'hi guanyen aforament, però també en la qualitat tècnica i comoditat dels actors que surten a l'escenari. Estem feliços perquè crec que és el pas natural de la Sala Trono, un espai de 50 cadires molt, molt petit, passar un de 135 amb unes dimensions més grans i amb un equipament molt més complet, on el públic seu amb butaques de vellut i amb bracets i acolxades que no estan apretats com a l'antiga Sala Trono, puguin tenir les companyies moltes més condicions tècniques per poder fer millor el seu espectacle, és una meravella, és el teatre realment que volíem, no? Mentre els actors es preparen, arriba el públic i hi havia ganes de teatre després de 317 dies sense l'oferta de la Trono. Ple absolut en l'estrena de la nova temporada de programació estable, que preveu 12 espectacles, l'últim una producció pròpia. Per obrir boca, una proposta que resumeix a la perfecció l'esperit de la sala, teatre de proximitat, amb el públic a tocar dels actors. Guanyadora del Premi Butaca, el millor espectacle de petit format, la companyia La Calòrica i representa fins diumenge Farfley, una obra plena de complicitat, si tenim en compte que la dirigeix Israel Solà, director també de l'últim espectacle programat a l'antiga Sala Trono, i que compta amb un text també premiat als Butaca de Joan Llago, l'autor també de Yusei Tomato, una de les produccions més aplaudides de la Trono. L'argument, quatre amics intenten organitzar-se després de l'anunci d'un ERO a la seva empresa i es plantegen reinventar-se. Precisament el que ha fet la Trono en el seu viatge fins al carrer Armanyà, un emplaçament que no ha de ser definitiu, però que li garanteix a la sala tres anys de tranquil·litat, els que duren el conveni amb l'Ajuntament. I de la nova estrena de la Trono a les estrenes dels cinemes catalans. Aquesta setmana amb una de les pel·lícules favorites per endur-se més d'un Òscar, La forma de l'agua, de Guillermo del Toro. També destaca un film espanyol, Cuando dejes de quererme, sobre una jove argentina que descobreix que el pare, que pensava que l'havia abandonat, va ser assassinat a Euskadi. I també arriba amb força una nova pel·lícula de la factoria Marvel, Black Panther. Si sabéis algo sobre todo lo que ocurrió, tenéis la obligación de dar parte. ¿Qué está diciendo? Amb 13 nominacions als Premis Òscar, entre elles millor director, millor pel·lícula i millor actriu, el darrer film de Guillermo del Toro, La forma de l'agua, ha recollit crítiques molt positives. Ens trasllada als moments més incerts de la Guerra Freda, a principi dels 60. Una jove muda treballa en un laboratori d'alta seguretat del govern. Allà descobreix un experiment secret, un home amfibi amb qui començarà una relació que a poc es farà molt intensa. ¿Qué me dices? ¿Qué está diciéndome? Dice que muchas gracias. ¿Laura? Tío Martín, ¿sos vos? Tu padre ha aparecido muerto cerca de Durango. Según parece, nunca se fue. Laura viu a Buenos Aires, on va arribar quan era una nena després de marxar del País Basc amb la seva mare. Un dia rep una trucada d'Espanya. Han trobat el cos del seu pare, que suposadament les havia abandonat, enterrat en un bosc. Així arrenca Cuando dejes de quererme, una pel·lícula que segueix les passes de la Laura en el seu retorn a Euskadi, mentre intenta descobrir qui va acabar amb la vida del seu pare. ¿Cuál es la probabilidad de que una duranguesa porteña y un porteño durangués se encuentren en el tiempo y en el espacio? ¡Laura! Parece una despedida. Tienes que decidir qué clase de rey vas a ser. Black Panther, una nova pel·lícula de la factoria Marvel, explica la història de T'Challa, un superheroi negre que torna a casa seva, a la nació de Wakanda, per ser proclamat rei. La reaparició d'un vell enemic evitarà que sigui coronat i l'arrossegarà a un conflicte que posarà en perill el destí del seu país i del món. Vamos a divertirnos. The revolution will be live. I avui volem...
volem acabar amb una mirada cap a l'Àfrica i cap a l'ONG Matres Bundi. Aquesta associació lluita contra la mortalitat materno-infantil al continent i fins l'1 de març presenta una exposició de fotografies d'un dels països on estan més implicats. Matres Bundi té a Ruanda dues cases maternals que han ajudat a baixar la mortalitat de mares i també dels seus fills. I avui ens volem acomiadar amb algunes d'aquestes imatges. Que vagi molt bé, gràcies per la seva atenció i bon cap de setmana. Adéu-siau.